Portes el cap de setmana i molts ja tenen agafats els cistells, i és que després de 2 anys de sequera amb pocs bolets, ara estem en plena temporada i sembla, Cristina Macias, bon dia, que s'encullen més o menys a tot arreu, i ja et veig aquí molt ben acompanyada, algú que coneix molt bé el bosc, n'heu trobat o no? I no sé si es pot dir on sou, perquè això els boletaires ja sabem que són molt reservats. On som, Marta? Oita. Així, així t'ho diré. Avancem-nos. Minut 0, 2 cistells, jo 8. En Marc, ple. Per tant, ara ja sabeu qui és l'expert i qui en sap. M'ha assegurat que estem en una rovellonera. Això mateix. Mirem-ho. Mirem. A veure, començo a fer. A mi em fa molta il·lusió això dels bolets, però n'hi ha o no n'hi ha, Marc? Sí, sí que n'hi ha, sí que n'hi ha. No, on hi són? On no hi són, no hi són. Això és així, no tot el bosc. No tot el bosc està ple de bolets, però on hi són, aquí els tens. Collim-los, no? Collim-los. Què són, pinenques o rovellons? Són rovellons de sang. És allò, Lactarius sanguiflus. De tots els rovellons que hi ha, és aquest que fa la sang ben vermella i molt de terreny calcari, que és on som, que estem al Solsonès a 600 metres d'altitud i és el rovelló que més es fa aquí. El puc quedar aquest, eh? Te'l pots quedar. Va, anem omplint el cistell, va. Anem omplint. Escolta'm una cosa, hi ha zones on no n'hi ha, perquè, per exemple, jo cap a Osona, a la comarca d'Osona, hi ha punts que no n'hi ha. Això, com s'explica, i d'altra banda, què ha de passar perquè en els llocs que n'hi ha n'hi continuïn havent? És a dir, ha de continuar plovent, no ha de fer fred, què ha de passar? És a dir, si ara ens agafem, tu deies Osona, no?, per exemple, a Osona hi ha llocs on hi ha plogut molt poquet, per exemple, a la zona del Moianès, Lluçanès, hi ha llocs on ha plogut molt poc i no hi ha res, però en paral·lel hi ha llocs on a l'agost hi va haver moltes tempestes d'estiu, per exemple, podríem dir el Vidranès o la zona més nord-est, i hi ha molt bolet i ha sortit molt bolet. Per tant, fer un general sempre és difícil. Què hi ha d'haver? Què hi ha de passar? Que hi hagi humitat constant, que el bosc no s'aixugui i es torni a humitejar, sinó que la humitat sigui més o menys constant, que no hi hagi unes diferències de temperatura molt sobtades, allò de pujades i baixades de temperatura, que no hi hagi grans ventades que ho aixuguin tot en 24 hores i que no vinguin fredurades prou significatives. Escolta'm una cosa, i jo ara aquí estic collint, eh? T'estic guanyant. Això són pinenques. Només hi ha pinenques perquè tu en tens més, eh? Rovellons de sang, eh? Pinenques és el taronja. Pinenques... Perdó. Què li dieu al taronja, vosaltres, la pinenca? Escolta'm una cosa, tu en tens molts, però nosaltres, d'espècies de bolets... Ah, aquí n'hi ha més, però anem cap allà, que jo m'ensumo alguna cosa per allà. D'espècies de bolets, quantes en tenim aquí a Catalunya? Oh, que maca. Quina que maca, Bruno. No te la perdis, no te la perdis, perquè aquesta fa delir, eh? Mira, mira, que tendre. Aquesta no està gens corcada, eh? Mira, que ho he fet fatal. No, fantàstic. Extreure els bolets, que diem sempre. Allò de tallar o arrencar, extreure'ls, que és el que has fet tu. És amb delicadesa. Escolta'm una cosa, avancem cap a aquell arbre. Quantes espècies de bolets tenim a Catalunya? Moltíssimes. De 4.000, 5.000 espècies no baixem. Comptant-ho tot, eh? I les que ens podem menjar? I de les que ens podem menjar, pel cap baix, ens n'anem a més de 100 espècies. Anem acabant. Aquí què passa? Aquí què passa? Aquí què passa? Passa que hi ha una llora i un rovelló. Jo, com deia el meu avi, molta altra gent gran, sempre deia allà on hi ha llora, rovelló a la vora. I es compleix. Que no sempre es compleix, però en els boscos de pins, generalment sí. Quan són boscos d'alzines, roures o fajos on no hi ha rovellons, no. Però aquí sí, i avui ha fet molta gràcia això, perquè és que hi ha la llora i el rovelló que han sortit pràcticament del mateix punt. Doncs va, mira, amb aquests 2 cistells acabem. Ho he millorat una mica, eh? Sí, mica en mica. I ara l'acabarem d'omplir en un moment. Doncs va. Marta, adéu.